Avui anem de viatge al Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí i com a cotxer, Joan Masdeu, i com a viatgeres, una cigala i una formiga molt especials. Pugem a un carro carregat de propostes. Amb en Joan Masdeu parlarem de Dissabte, el seu segon àlbum en solitari, i ens deixarem seduir pel garage folk de Formiga i Cigal. A la sala de carros ens espera el garage folk de la Formiga i Cigal. Dues bèsties musicals que no tenen res a veure amb la faula d'Isop. L'Eva Genió i l'Anna Migó es van conèixer fa 3 anys estudiant arpa a Brussel·les. Eva, i per què feu música europea de diferents llocs i no només d'un lloc? Comme l'a dit Anna, on s'est rencontrés à Bruxelles. Donc Anna, elle est catalane, moi je suis française. On habite en Belgique. C'est un pays où il y a beaucoup de cultures mélangées. Et on s'est dit, allez, on va jouer des musiques d'un peu partout, de tous les gens qu'on rencontre. Puis on aime beaucoup voyager. Et après, on trouve ça ennuyeux, si on fait toujours le même... On préfère faire un peu de chaque. Cançons catalanes, franceses, escoceses... Tota la tradició europea de cançons cap dins el serró d'aquest duet de folk poc convencional. Fins i tot s'atreveixen a tonejar l'arpa celta. Crida l'atenció molt que tonegeu l'arpa quan vos convé, no? Perquè així tenim això. Explica, per què poseu això? Bé, això d'aquí són grans i el que fem és els posem entre les cordes. Entre les greus, no? Sí, sobretot entre les greus. I el que volem crear amb això és fer una distorsió, tipus guitarra elèctrica. Clar. Perquè si ho lleves, si ho treus, el so és pur, no? A vegades és molt estereotipat, so clàssic, que t'adorms a vegades, o molt, sí, molt típic, diguem-ho així. I a nosaltres no ens agrada ser típiques. Non, et on aime bien aussi écouter du rock, du noise, ce genre de musique. Et donc on essaie d'avoir un son plus... Toquem a diferents llocs. No som ni per tocar en una sala de teatre, només en una sala, per exemple. El que fem és tocar en esglésies, en sales d'exposicions, podem fer tallers en escoles, toquem en pubs, toquem al carrer. Som bastant polivalents, molt flexibles i per tots els públics, sobretot això. Agradem tant el més petit de la casa com el més gran.
Preneu nota d'aquest duet de folk imaginatiu i refrescant que es troba sempre en itinerància. Però, com han dit que es deien?